Para. Però com que una clau? Pues una clau. Aquesta no és la sabata. Pues una sabata. No, aquesta no és aquesta. El Mas Déu, que se n'ha anat d'acampada. Anem a l'Alemanya. Sabata. Aquest curtmetratge era per un concurs. Al no ser presentat perd el sentit global. En cas de dubte, consulti el director.